El motiu de la suspensió, bàsicament, és les dades sanitàries. Com havíem dit des del primer moment, no pensàvem fer res que fos irresponsable. Evidentment, les circumstàncies han canviat respecte a fa 2 setmanes o 4 setmanes, en la que semblava que estigués tot Catalunya lliure del virus. En aquest moment teníem el Segrià confinat, tenim una expansió, estan augmentant els casos a la zona inclús de Barcelona, o sigui, estem una mica envoltats de totes aquestes circumstàncies i el més assenyat en aquest moment és suspendre la festa major. Això no treu que estem a 2 mesos i això no treu que, evidentment, es plantejaran actes o accions simbòliques, accions que voldran rememorar i que, a més, dependran, el calat d'aquestes accions dependran de la situació sanitària. Per tant, el que no farem és una irresponsabilitat o no farem una imprudència, que és ara fer una roda de premsa dient que farem X coses quan no sabem els indicadors sanitaris que hi haurà d'aquí un mes. Per tant, jo diria que ha estat plenament fonamentat i a més hi ha un altre element molt important que és l'alarma social. L'alarma social creada, hi ha moltes persones d'una forma transversal, joves, grans, abans de la festa, no abans de la festa, que estan molt espantades i que per tant els volem donar la tranquil·litat de que, com els hem dit des del primer moment, seguirem els indicadors sanitaris i no es farà res que vagi en contra d'aquests.